tots a totes, buf. Bé, però mentrestant això encara no passa, mira, anem a contar un conte. I és un conte que estic segura que els bitxos volen ja els cacauets, ui, us encisarà. Mireu, és de Marieta, la nostra amiga. Es diu Marieta Fotògrafa. Aquest conte no el tenim a l'escola, però ara veureu com sí que us agrada molt. Diu així, Marieta té una màquina de fotografiar. Apreta un botó i fa clic-clac. Va per el món com una turista fent fotos d'artista. Quan veu algun animal li fa una foto sensacional. En una bassa ven una granota. Mireu-la, és verda com una batxoca. I fa clic-clac quan ella obri la boca. A la mar mira el dofí, que és lleuger com un ballarí. Fa clic-clac quan ell fa un valentí. En el riu descobreix un cocodril, flotant com un barril, i fa clic-clac quan ell es posa de perfil. Al prat veu un conill, alegre com un grill. Fa clic-clac quan ell s'amaga del perill. A l'estany contempla l'elefant, que és blanc com un gegant, i fa clic-clac quan s'està dutxant. Marieta torna a casa per fi i crida Pastafí, Pastafí, Pastafí! Li ensenya tot el que ha fotografiat i aquest conte s'ha acabat. Vinga, xics i xiques, espero que us hagi agradat. I bé, segur que molt prompte ens tornem a trobar. Vinga, un beset!